Hola, em dic Abril Escudà Alcarraz i vaig a la classe segon d'ESO del grup B de l'Institut Berenguer d'Entença. El llibre que m'he llegit aquest trimestre és La ciutat sense muralles. Està escrit per Oriol Vergés i Muntó, publicat l'any 1978. Es tracta d'una novel·la juvenil, amb la qual l'autor va guanyar diferents premis amb aquesta novel·la. L'editorial La Galera li va encarregar d'escriure una novel·la amb fons històric, adreçada a un públic juvenil. D'aquesta iniciativa sorgeixen diferents novel·les, entre les quals es troba La ciutat sense muralles. És una novel·la històrica i didàctica. Amb aquest tipus de gènere literari, l'autor vol aconseguir que les seves novel·les reflecteixin la societat que envolta als adolescents, els quals en són protagonistes, o bé en reben les conseqüències. Considera que no hi ha d'haver assumptes vedats, però creu que han de tenir un tractament adequat. Té en compte que l'adolescent és crític i realista perquè coneix el terreny que li interessa trepitjar d'immediat. L'argument de la novel·la, La ciutat sense muralles, té un rerefons històric. L'acció se situa l'any 1854. L'autor ens explica les peripècies que han de passar tres germans, que viuen en una masia a Mataró, i al morir els seus pares, un escanya pobres s'apropia de les seves terres i es veuen obligats a marxar. Arriben a Barcelona, on han d'aprendre a sobreviure en una ciutat que viu moments difícils, ja que esclata una cruel epidèmia de còlera i es reflecteixen les conseqüències amb la primera revolució industrial. A part de l'aventura dels protagonistes, el tema principal de la novel·la és la revolució industrial. L'autor dona importància a la necessitat de recuperar les llibertats individuals, tal com ens explica quan els germans han de vèncer la injustícia social per recuperar les seves terres i les seves llibertats col·lectives quan els obrers s'organitzen contra els abusos dels burgesos. El narrador estructura la novel·la en una introducció on descriu la situació inicial dels protagonistes i l'arribada a Barcelona. Al llarg del nus es desenvolupen les accions dels protagonistes i històriques, fins al desenllaç amb el desemmascarament del culpable, la mort de la germana i la tornada a Mataró. La novel·la està explicada en tercera persona i el narrador és l'autor de la novel·la i no intervé en el text, però també s'intercalen diàlegs dels protagonistes i estan escrits en primera persona. L'acció transcorre durant l'any 1854 a Barcelona, moment en el qual es produeix l'enderrocament de les muralles i la ciutat viu moments de canvis. Els personatges creats per l'autor són ficticis enmig d'una trama històrica real. Els tres protagonistes són els germans Vidal, en Pere, que treballa al camp, la Maria, que es dedica a les tasques domèstiques, i en Joan, que estudia. Són adolescents, amb característiques i problemes propis de l'edat. Els antagonistes de la novel·la són un usurer i un escanyapobres, en Guipeta i en Magí, els quals els hi prenen les terres i els obliguen a marxar de les seves propietats. Són esquerps, mesquins i brètols. L'autor ens ofereix un ventall de personatges, variats amb obrers, pagesos, lladres, usurers, burgesos, amb els quals ens vol ensenyar les costums i les formes de viure de la gent que a Barcelona d'aquella època. L'autor inicia el relat amb tres germans orfes que viuen a una masia de Mataró, en Pere Vidal, un jove pagès, la Maria de 15 anys i el Joan de 13 anys. Al morir els seus pares, en Guipeta i en Magí es riuen d'ells, els enganyen i els hi prenen les terres. En Manelic, el traginer, amaga els tres nois dins la seva tartana i així, gràcies a la seva ajuda, poden fer camí cap a Barcelona. El nus s'inicia una vegada arribats a la ciutat on troben l'acolliment amb un matrimoni format per Bernat i l'Emília, que porten l'hostal del bon temps. Allí se'n cuidaran molt bé dels tres germans. A la ciutat han de sobreviure uns moments difícils, buscar feina, esquivar la malaltia del còlera i superar les injustícies socials. Després d'haver aconseguit
un lloc i la ciutat, el seu objectiu era venjar-se d'en Guipeta i recuperar les terres. I així arribem al desenllaç de la novel·la, en el qual sabem si ho aconseguiran i quines són les seves conseqüències. La novel·la no para el ritme en cap moment, la qual cosa facilita la lectura i fa que el lector mantingui la intriga fins al desenllaç. El llenguatge és senzill, encara que hi ha sèrie de paraules que no desconeixia i les he hagut de buscar al diccionari, com per exemple breto, esquerps, mesquins, usurer, camàlic, escanyapobres. L'autor descriu com era la ciutat i com s'hi vivia a meitat del segle XIX. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè he tingut interès per saber com acabava la història dels protagonistes i també per conèixer les dificultats que van tenir les persones que van viure en aquella època. Encara que el desenllaç no és del tot feliç, però m'ha emocionat molt el seu final.